Agafa la cama. Molt bé. Quan agafen la cama així sempre es treu relativament fàcil. El problema radica en el moment que aquest peu el posa aquí i amb aquest peu m'agafes el meu, això. Estira la cama, empenya. Això costa molt de treure. Què fa la gent per treure la cama? I empenya. I només empenyent amb els peus avall no hi ha manera de treure, inclús fa mal. Quan ens agafen la cama d'aquesta manera, tinc que fer el següent. Mireu, tu mantens aquest control, estic aquí. Des del costat no puc fer res. Tinc que posar-me a sobre. Tinc el control, tots aquests controls que fèiem. Aixeco el peu amunt, no prens el control amb el peu. Tenim el peu. I amb aquest taló busco aquest seu taló d'allà baix. I ara el deixo anar. Obro. Surto. Com ho has fet? No. No, espera. Deixa. Aquesta sota el teu. A veure. No. Ara. Empenya-les. El primer que tinc de fer és pujo aquest peu, el taló, va cap allà sota i busca el seu taló. I ara obro cap enfora. I el mantenc. Ara me sento, si el puc mantenir, el mantinc. En el cas que no el mantingués, que se m'escapés, torno a anar-lo a buscar, trenco les cames i m'agafo jo la meva. I d'aquí ja no pot tornar a agafar-se en caco ara. Ara jo trec, treballo, tasso el genoll i faig tot el treball que he fet abans. Però el que és important és, des d'aquí no puc, des d'aquí sí. Obro. Si puc el mantenc, aquest contacte, aquest control, perquè ja no el pot fer servir més. Normalment, ell intenta tornar a treure la cama per agafar-me. Abans que me l'agafi, tenco, porto el taló cap a mi i me l'agafo amb la meva cama. Veieu? L'agafo amb la meva cama perquè no el pugui tornar a agafar. Treballo, surto i ja està. Quan arribo aquí ja no pot tornar a agafar el peu de cap de les maneres. Si el peu, en vez d'agafar-lo d'aquesta manera, ho fa al revés, canvia. Aquesta és molt fàcil de treure. Si s'ho fan per l'altra banda, aquí només fem això, surt. Això si ho voleu provar com fer un randori, fixeu-vos-hi bé. Si feu aquest control d'aquesta manera, així, només ell que aguanti. No tinc que estar a sobre, només he que pujar el taló amunt i ha sortit. I ara trec. El control ve donat quan? Al revés. Esto és. Aquest, empenya-les. Aquest és el que costa de treure. Això fixeu-vos-hi que molta gent fent randori es torna boig aquí i tant. No. Què faig? A sobre, aquí a sobre, aixeco una miqueta que no perdi el control del peu, passo el taló, per sota, passo i obro. Fins aquí. Tancar, si voleu, i llavors ja he fet tota l'acció.